Sabía merda de borracho, me tengo en torno a tu casa. No te engañes. Me cap. Suena a bala. A violencia, ¿oí que sí? Chaval, lo sé todo. ¡Ey, tú, al lado! ¿Tens algún problema amb algún company, algún professor? Jo no... Qui pot patir assetjament? Qualsevol. Tu, tu, tu. No hi ha un perfil concret. A mi et mereixes el que t'està passant. Seria merda de borratxo, amic teu. M'estàs enganyant, no t'enganyes. Resaltaria. Tinc una sensació que et passa una cosa. Però que no m'ho vols dir, però... Si ta mare segueix corriant per l'institut. Penjo les fotos a internet i així s'entera tothom de l'imbècil que ets. Eres un cabrón! Eres un cabrón!